Per generar un esquelet ho farem de la mateixa manera que creem la resta d'elements. Si premem Shift-A, armatura o esquelet, començarem creant un primer os, en aquest cas, el primer os d'aquest robot i de la mateixa manera que situem geometria, amb la G el situarem en aquesta part aproximadament de la cua entre les dues cames del robot. Abans de continuar el que farem és tancar aquesta finestra. Per fer-ho ens anem aquí a la part central, botó dret, Join Areas, pam, fiquem aquesta àrea, les col·lapsem aquestes dues finestres amb una. Hem de tornar a activar l'Screencast Keys, és un fallo que té que a vegades desapareix quan ajuntem finestres, i podríem continuar ja treballant amb el nostre robot. Per editar aquest esquelet ens anirem a Edit Mode amb l'os seleccionat i podrem començar a moure aquests ossos, aquests extrems d'aquests ossos, i per crear-ne de nous, amb la tecla de E d'Extrude, veurem que podem anar creant nous ossos. D'articulació a articulació, aquesta serà la manera de procedir creant ossos, i si ens hi fixem, a la mesura que anem creant ossos ens fa com aquesta geometria tan grossa que ens distorsiona una mica on acabem col·locant l'extrem d'aquest os. Per arreglar-ho, si ens anem amb l'os seleccionat, ens anem aquí a Data, al Viewport Display, veurem que les propietats de displayat d'aquests ossos poden canviar-se. Actualment està amb octaedral, el ficarem amb stick, i veurem que efectivament se'ns canvia aquesta mode de visualització. Ens ho fa més prim i podem veure amb més exactitud on posem l'extrem de cada os. Continuaríem creant aquest esquelet, ens anem a aquest extrem, E d'Extrude, en ficaríem un altre fins aquí al final del cap, un per moure la boca, i començaríem ja creant primer aquest braç, aquest que vagi fins aquí la mà, aquest mourà la mà i aquest mourà el dit. Farem l'altra mà, en aquest cas farem que no es displayi aquesta mà i el chest, i des d'aquesta articulació ja tindríem aquest segon braç. Fem visibles aquestes parts i ja podríem anar per les cames. Ens col·loquem aquí. Aproximadament deixem aquest peu aquí. O aquí mateix. Faríem el mateix que hem fet abans, amagaríem la cama esquerra i la imatge de referència, important, tindríem ja aquesta cama dreta, i el que seria necessari fer en aquest moment és reanomenar tots els ossos, que si ens hi fixem se'ns han posat aquí a Armature, podem aprofitar per reanomenar primer la carpeta, esquelet robot, aquest stroke que no el fem servir el posarem a robot ref, més endavant hi posarem una referència del terra quan animem, i en aquesta part veurem ja que aquí a l'Armature, que li posarem un altre cop esquelet robot, hi posarem uns
underscores perquè sigui tota la nomenclatura una mica més homogènia. Aquí el que haurem de començar a fer ja és reanomenar tots aquests ossos. En aquest cas li posarem a bone underscore robot all. D'aquest que és el tot, el que mourà tota la personatge, penjaria aquest, que seria el bone. En aquest cas li posaríem chest, igual que aquí. Del bone chest penjaria aquesta altra part d'aquesta altra chest, que com que a l'altre no el tenim, no correspon a cap PNG, li posaríem chest 01. Faríem això una mica més ample per veure els noms. Del chest 01 penja el cap, en aquest cas li posaríem head, bone head. Del bonehead penja el bonehead, en aquest cas no correspon a cap PNG, li posarem bonehead 01. Que també penja el mouth, en aquest cas mouth, li posarem bone mouth. Vale, perfecte. I ja estaria aquesta cadena. Si ens fixem, ens representa claríssimament que hi ha una jerarquia, que hi ha uns ossos principals que mouran uns ossos secundaris. Després farem una mica de test d'aquest esquelet. I començaríem ja amb el braç, en aquest cas esquerre. Veiem com hem anomenat el braç esquerre. Upper arm, bone. Posaríem molt important, el prefix L de left or right. L. Upper arm, igual que aquí. Bone L forearm. Vale, forearm, hand i hand finger. Vale, perfecte. Bone L hand. Aquí podem fer Ctrl C i aquí Ctrl V. Bone L hand finger. El mateix per l'altre, evidentment per l'altre braç. En aquest cas podem fer amb Ctrl Cs, Ctrl Vs i només canviar la L per la R. El mateix Ctrl C, Ctrl V, canviem la R. El mateix amb la mà, Ctrl C, Ctrl V, canviem la R. I aquí, Ctrl V, finger, R, finger, perfecte. Continuaríem ja, doncs, amb aquest os d'aquí, a veure com l'hem anomenat, les leg, L leg, L upper leg, L lower leg, vale. L upper leg. L upper leg. L lower leg. Ai, perdoneu, aquí m'he equivocat. Vale.
bone foot. Vale, aquests tres elements, el lower leg, Ctrl C, upper leg i bone R. Molt bé, ja tindríem tots els elements correctament anomenats. Bone lower leg, upper leg. Vale, perfecte. I abans de linkar, o sigui, de vincular aquests ossos amb aquests PNGs per animar aquests ossos i fer el walk cycle, el que farem és comprovar si aquest esquelet funciona. Amb Object Mode, aquest esquelet, o sigui, seleccionat aquest robot, amb Object Mode el mouríem tot. Amb Edit Mode seria el mode en què hem anat col·locant i editant aquests ossos, els punts correctes, i el Pose Mode seria, tal com diu el nom, el mode on farem diferents poses i que animarem en aquesta part d'aquí, en aquest cas, en aquest Dope Sheet, quan haguem vinculat aquests dos elements. Ens posem a Pose Mode i, en aquest cas, seleccionarem l'os principal, veurem que, efectivament, si movem o rotem, ens mou o rota. Seleccionem el braç, veiem que també va bastant bé, que ens responen la resta d'elements, tant un braç com l'altre. El cap veiem que també es mou, si movem al principi la boca també independentment. Les cames veiem que també es mouen de forma jeràrquicament correcta. Aquesta altra cama també funciona, la cama esquerra. Vale, sembla que aquest esquelet funciona... A veure... Vale, el chest veiem que efectivament es mou. I un cop comprovat que aquest esquelet funciona de forma correcta, podem sortir de Pose Mode, ens anem a Object Mode, i el que haurem de començar a fer tot seguit al següent vídeo és ja començar a vincular aquest esquelet a aquests PNGs per tal de poder-los animar. Abans, però, veiem que aquí tenim una duplicitat de noms. Si aquí li posem robot ref, li posarem robot anim ref d'animació. Vale, perfecte, animation reference. I aquí ja veurem. Exacte, ara ja no hi ha cap duplicitat. Doncs, tal com us deia, el que ens resta fer abans de començar a animar és vincular aquesta sèrie de PNGs amb aquest esquelet que acabem de crear per tal de començar a poder animar. Us remeto, doncs, al següent vídeo.